M'astúcia. Que un debat jurídic, i és que a mi és que m'és igual si és un delicte o no. Nosaltres estem exercint un procés revolucionari democràtic, pacífic, de bon rotllo, amb la gent plorant, votant. Revolucionari democràtic, és una mica un oxímoron, no, però, eh, això, no? No, però sí, està sí, bé, està bé. Sí, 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 revolucionari democràtic, sí, sí. Ja ho sé, ja ho sé que la gent del Partit Popular, això de la democràcia, no ho té molt ben assumit. Però és revolucionari, és revolucionari i democràtic. Per tant, la justícia és la que és la justícia espanyola, està construïda sobre una base de justícia franquista, igual que la política, i per tant o es fa el sistema nou o no se'n sortirem. Però nosaltres, és clar que ens saltarem la llei, però algú pensa que nosaltres serem independents sense saltar-nos la llei? Això és impossible. I per tant, nosaltres saltarem tantes tàpies com calgui. És que a nosaltres, com a Esquerra Republicana, pot comprendre, ens és igual si miren una altra banda o si no miren cap a una altra banda. Perquè tots els militants d'Esquerra no acabem en una presó, i estem disposats a saltar-nos la llei per declarar independència. I això és així, de clar. No s'ha d'agrair més la claritat des d'Esquerra Republicana, perquè